Juntos sois como estas piezas de puzzle que, aunque parecen muy distintas, encajan a la perfección. Y es que solo hace falta estar un ratito junto a ellos para darse cuenta de que ahí hay mucha complicidad y mucho amor del bueno. Me quedo contigo si me das a elegir. Julio, gracias por hacer que mi hermano sea aún más feliz y ser su còmplice en esta aventura. Ara la teua vida i el teu cor el comparteixes amb Fran. I sé que, igual que ho vas fer amb mi, ho faràs amb amor i molt de carinyo. Me quedo contigo. Me enamoro. Nosotros no somos perfectos. Nos asaltan situaciones, cambios o dudas, pero lo que nunca hemos dudado es en que queríamos seguir juntos. Porque juntos somos más fuertes, más plenos y más felices. Avui no comença una nova etapa. És la continuació de la nostra història. Davant de la nostra família i davant dels nostres amics, vull dir-te que voldria passar la meva vida al teu costat. Soy muy feliz. T'escriuré que sí que va ser fàcil. T'estic cantant la nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure que tu sol sabies fer.